Bon dia. Si hi ha una cosa que ens pot diferenciar entre turistes i viatgers, tot i que aquesta descripció no m'acaba d'agradar, és la implicació que tenim amb la destinació on anem, el nivell d'observació que tenim i com ens comportem durant el viatge. Ja dic que no m'acaba d'agradar aquesta descripció. I afegiré també que la diferència és com realitzem les nostres fotografies del viatge. I els següents són els consells que puc compartir amb vosaltres sobre fotografia de viatges. Quan us trobeu a la vostra destinació, descobriu la cultura local, intenteu entendre les diferències que hi ha entre les vostres cultures i sigueu respectuosos tant amb la gent com amb l'entorn. Sobretot sigueu observadors, encara que no entengueu l'idioma, podeu entendre els senyals que hi ha penjats per tot arreu en els llocs turístics. Per exemple, no fer fotos, no trepitjar la herba, no arrencar branques dels arbres. Hi ha infinitats de senyals a tot arreu. Per què? Doncs perquè, per desgràcia, hi ha molta gent que no té cap mena de respecte. Com per exemple són els casos d'aquest any 2023, que no sé què està passant, que hi ha uns quants turistes que estan fent pintades en el Coliseu i fins i tot en el temple Todaiji de Nara, on un turista va gravar el seu nom i setmanes més tard ha aparegut un dibuix d'un gat en un dels pilars del temple. Si us plau, no feu aquestes coses. Si voleu fer fotos d'aquells llocs espectaculars que veieu per Instagram i no sabeu com trobar-ho, és molt senzill, només li heu de deixar un comentari a l'autor de la foto. Sí, és possible que no us respongui al comentari o que no vulgui compartir realment com ha fet la foto o des d'on l'ha fet, però sí que en molts altres casos us ho diran. Per cert, a mi si em pregunteu, us ho diré. A la motxilla, ni poc ni massa. Si sabeu el vostre pla diari, sabreu què necessiteu per fer les fotos i així podreu deixar algun del material a l'habitació de l'hotel. I si voleu saber més, us recomano que veieu el vídeo que també està en el meu canal sobre com planificar un viatge fotogràfic. Però abans de marxar d'aquest vídeo, si us està agradant, doneu-li el like. 3 aspectes que sumen: distància, moment i composició. Si voleu imitar o repetir algunes de les fotos que heu vist per Instagram espectaculars de viatge d'algun lloc, com pot ser el Sirares al Japó, evidentment que si aneu a l'estiu no en trobareu. Això és el moment. Tenir en compte quan s'ha fet la foto. La distància, això també ho veieu ja quan esteu en el lloc, però no deixa de ser curiós com a vegades veig un munt de gent en el mateix lloc fent la mateixa foto, però no acabant de fer la foto com ells volien veure-la en Instagram. Fins i tot he vist gent fent la comparació en directe, però sí que he vist algunes persones, sobretot els que entenen de càmeres i distàncies, que se separen dels grups i fan la foto que volien. Així doncs és important que sapigueu la distància, tant com de vosaltres, el monument o lloc que voleu fotografiar, com la distància focal que feu servir amb la càmera. No és el mateix disparar amb 24 mm, on tot és superobert, que disparar amb 50 mm, 85 o 200, on fareu zoom al lloc que voleu fer la foto. I la composició potser és la més complicada si no teniu el vostre ull fotogràfic ben entrenat. I són tots aquells elements que entren a dins de la foto, on a més s'hi sumen tant la distància com el moment. Cada vegada que fem una foto estem composant-la d'alguna forma, afegint elements, fent una foto més minimalista o fent una foto més carregada. I no és el mateix fer una foto d'un edifici o alguna cosa on no passa res que afegir-hi elements que interactuen amb la foto, com pot ser taxi, que passa pel davant, un ocell que passa volant o qualsevol altra cosa que estigui passant. I aquests són els elements que fan que cada foto sigui diferent. Domineu la càmera. Qui domina els controls de la càmera, domina el partit. Estudieu què fa cada botó de la vostra càmera, com configurar-la i com fer-la servir correctament. Trobeu el vostre estil. No repetiu les fotos que fa tothom o no intenteu imitar tot el que veieu per Instagram o TikTok. Que de fet, al Japó ja he vist un parell de llocs on hi ha cartells enganxats que hi diuen: si us plau no us poseu a ballar i fer TikToks aquí. I el darrer consell és dir-vos que les vostres fotografies de viatges són les millors. I si voleu saber per què dic que les vostres fotos són les millors, podeu veure aquest vídeo. Ens veiem al proper vídeo. Fins aviat!